Més de 250 voluntaris de 30 empreses estudien de prop les qualitats dels rius valencians amb un objectiu molt clar. Conocer los problemas del río y ver desde ya de qué forma estas personas pueden colaborar en mejorar la calidad de nuestros ríos. Fan voluntariat organitzats per la seva empresa. Este grup analitza les característiques del Vinalopó en un projecte de la Fundació Solidaritat i Voluntariat. La gente que participa se le ve más unida y que luego adquiere una concienciación social que de otra forma no la adquiriría. Els beneficis d'este projecte van més enllà dels puraments mediambientals. La nostra comunitat compta en la primera llei de ciutadania corporativa de tota Espanya que entre els seus objectius figura el d'incentivar en les empreses les accions solidàries, unes accions que estan encaminades a donar beneficis a aquells que les recibeixen, però al mateix temps també representen en les estratègies empresarials una millora del seu balanç de resultat. Aquestes actuacions afecten als àmbits social, universitari, educatiu i mediambiental.